Times porta aquest mes a Solsona 72 joves talents musicals d'arreu del món. Entre els dies 9 i 21 s'han programat 34 concerts a una dotzena de municipis de la Catalunya Central i Lleida. A partir de dimecres vinent, dia 9 i fins al dia 21, la capital de Solsona tornarà a convertir-se en un focus de joves talents musicals d'arreu del món. L'Acadèmia Internacional de Música de Solsona dona l'oportunitat única per perfeccionar la tècnica al costat de prestigiosos professors i actuar en l'únic festival pedagògic del país. El president de l'AIMS, Peter i Sara Alarcón, han presentat la 16a edició de l'AIMS Festival, en la qual participaran 72 alumnes de 22 països diferents. Per a Sara Alarcón, aquest és l'esdeveniment per excel·lència de la regidora de Cultura que ens ajuda a posar a Solsona en el mapa no només nacional, sinó mundial. Per altra banda, Peter també ha expressat el seu agraïment vers l'Ajuntament de Solsona per la seva aposta decidida per apadrinar el projecte.